incorporacions aquesta temporada, d'unidó, per un equip que l'any passat va acabar a la mitja taula. O sigui que, a part de l'entrenador, que també ha canviat... Salva. Aquest de nou és Ángel López, el desplaçament, davant del qual s'anticipa Pelayo Fernández. Juga de punta, a part és un guerrer en defensa. Fixa't, el Calahorra, amb aquests quatre puntes, Pablo Santana, Marcos, Àlex... Atenció de fer les diagonals cap a dins. Atenció, Ángel López, prepara la centrada interessant, ha pogut rebutjar Pelayo Fernández, tot i que entrava Baselga. Ajuda moltíssim a la moral. Impressionant, eh? Quin control de Mario Robles, el castellà enganyant fins a tres jugadors del Barça Atlètic, i això és una falta molt dura de Pelayo Fernández sobre Sergio Chinchilla, que li val una targeta groga indiscutible. Xavi Riad ha sabut trencar amb una molt bona passada, amb un molt bon desplaçament Arnau Tenas, mostrant que recurs que té. Gest esportiu entre els dos futbolistes. Xavi Riad, que posa la pilota en joc. Pelayo, cap a Àlex Valle. Fins al camp, molt atent, amb molta experiència, i tenir-lo en aquesta posició, doncs, decisions del míster o dintre del camp, treure personalitat i caràcter, i no, si jo soc encarregat de xutar, xuto jo. És un filial que hi ha molta competència dins del propi equip. Amb falta de confiança. Atenció, aquesta entrega de Xus Alba. Perillosíssima aquesta passada. Ha estat a punt de poder-la interceptar, Àlex Arias. Defensivament. I el desgast aquest de defensiu el condiciona, claríssimament. Continua pressionant molt amunt el Calahorra. Bordeu, que és el jugador més perillós avui, i Manol Barace, que està a la banqueta. Compte, que insisteix el Calahorra, que Chinchilla vol pescar aquesta pilota. Qui l'ha tocat últim? Arnau Tenas, recurs de pilota llarga per buscar Roberto, però estaven molt atents als centrals. Sí, molt atents amb vigilàncies, i fixa't, un 1 contra 5. El Barça està sotmès per aquest Calahorra, molt enrere, i ha intentat jugar a camp rival. Ha intentat transportar aquesta pilota a base de circular i filtrar pilotes a camp del Calahorra, per generar més perill. Aquí, ha estat la campanya, la visita a Urritxe per enfrontar-se amb la Morevieta. Evidentment, també ho veurem en directe a través del canal Esport 3. Sí, sí. Sortida complicada, eh? Té gol que té l'última passada i està fi. La temporada excepcional d'Elias, l'estadi de la Planilla, i a base d'apretar, d'empuixar, doncs et van menjant. Passa una miqueta com a Urritxe, eh? Són camps del nord, que són i Cruz, que estan apareixent, i el Barça veu nota, clar. Xus Alba amb la dreta intentava saltar Pelayo, queda dividida aquesta pilota, ha sortit Miguel, què ha passat aquí? Seu estat, ara veurem millor el que ha succeït. Ha arribat a tocar-la Pelayo, i anava Roberto, allargant la cama Roberto, i ha acabat topant. Li han aixecat la barrera de l'autopista, l'obertura que va a l'esquerra, perilla en aquesta acció. L'eslàlom a l'interior de l'àrea, el xut al cos de Pelayo Fernández. Increïble la feina de Toni Alonso, eh? No sé l'anys que porta, però... Per ell no passen els anys. La funció fantàstica la que fa. La primera meitat s'haurà d'afegir algun minutet. En aquesta situació, on Xerri té totes les pilotes jugades, i en alguna ocasió això havia costat gols al Barça B de Sergi Barjuà a la passada campanya. Sí, una cosa és que no tinguis opcions de passada. El porter és l'últim jugador, doncs hi ha contacte. L'expressió de ràbia de Sergio Chinchilla. Pocs espais. Molt trànsit. I si rumies gaire, què vols fer? Malament, perquè això és una contra... que ha interceptat Pelayo, perquè la passada de Chinchilla ha resultat molt... I, clar, si juguen 3 partits per setmana, puc assegurar que això és inaguantable. És molt complicat d'estar bé al cap de setmana. Si juguen 3 setmanes, un partit de mitja d'edat, 19, 20 anyets, contra un Calahorra amb molta experiència, molt ofici, jugadors que han jugat a segona B, inclús jugadors que han jugat a divisió de plata. No és fàcil, no és fàcil. Jugadors molt ofensius, amb el resultat en contra, està obligat Juan García, doncs, a sacsejar una miqueta. A priori, aquest Calahorra, molta experiència i ofici, té opcions de guanyar, però a l'escut. Targeta groga, l'únic amonestat del Barça Atlètic, entrarà en el seu lloc, el senegalès.